el que fem és manufactura de seients per avió i la meva feina bàsicament és portar projectes de millora del producte que venen de l'anàlisi del producte un cop està en servei. Doncs la veritat és que jo sempre havia volgut marxar i veure món i descobrir altres cultures i la decisió de venir a Anglaterra doncs suposo que perquè ja sabia anglès i vaig pensar que seria la manera fàcil de trobar feina. No descarto marxar a un altre país en algun altre moment, la veritat. Jo ho recomano moltíssim perquè t'obre la ment, no? És una manera de tenir coneixements de dos graus diferents, ho fas en un temps que no és una barbaritat perquè afegeixes un any i mig i es pot fer. Es pot fer, no diré que és fàcil, perquè clar, estudiar un grau ja és complicat per si. Doncs estudiar dos és un challenge afegit, jo diria. Trobo que si ho fas per vocació, l'enginyeria requereix cert grau de curiositat, perquè si no, per avançar, per la tecnologia, per crear tecnologia nova, has de ser una persona observadora, curiosa, que té ganes de crear coses noves. Jo destacaria la proximitat de tot el professorat i diguéssim, de tots els professionals que treballen a l'EUS. Jo ho recordo com una família, la veritat. Tots els professors t'ajuden de manera personalitzada i realment volen que tu surtis d'aquest grau amb el coneixement i que trobis les oportunitats per poder començar una carrera professional d'èxit. Perquè, a més, a l'EUS no són tants com a grans universitats que hi ha a Barcelona. Aleshores, això és un plus que té, que hi ha menys alumnes per professor, que et coneixen pel teu nom, que no ets un número. La meva visió és que n'hi ha molt poques, que el percentatge de dones en enginyeria és molt baix. I sí que és cert que hi ha moltes iniciatives ara. Trobo que els referents que tenim són d'uns estàndards tan alts que fa por. I llavors decideixen que és millor no entrar, perquè clar, pensen, bueno, clar, si la responsabilitat que jo tinc és trencar el sostre de vidre, mare de Déu, em passaré tota la vida lluitant i lluitant i lluitant. I en realitat el que jo penso que seria molt necessari és normalitzar la professió d'enginyer. No cal que siguis el millor de la teva classe per ser enginyera. Hi ha necessitat de que hi hagi presència femenina, perquè no poden decidir, la meitat de la població no pot decidir com és el futur de tota la població. Llavors, és necessari que hi hagi números, però això no significa que totes hagin acabat sent CEO d'empreses tecnològiques. Definitivament. És necessari estudiar enginyeria. Que tots aquells que es vegin tots aquells a qui agradi les matèries, que s'hi posin, perquè fan falta. Perquè l'enginyeria és crear el futur.